Sendecoex comença 2015 fent una ruta pels voltants de Borriol, una ruta per a desengreixar i llevar-nos el pes que hem agarrat durant els Nadals. D'ací no res, començarem en noves activitats i vos convidem a acompanyar-vos al llarg de tot l'any. Un nodrit grup de senderistes de més de 40 persones ha sigut l'encarregat d'inaugurar l'any d'excursions de Sendecoex, el grup de senderisme del Col·legi Oficial d'Infermeria de Castelló. El lloc escollit ha sigut Borriol, proper a la capital de la Plana i un recorregut molt fàcil per a començar l'any amb tranquil·litat i prenent-li el pols a la muntanya. Això sí, la ruta no podia començar sense un bon cafè. Després d'este, els senderistes han pres el camí cap a la muntanya. Cogiendo para que digan lo de que somos una manifestación. Estamos totalmente prohibidos, o sea, no hemos pedido ni permiso para andar. Está la cosa. Está clarísimo, pasa recto al fondo y a la derecha. Entonces cuando había así, una bifurcación es una. La ruta de la Cova de les Ferreries ens ha permès conèixer un indret molt desconegut per a molts veïns de Castelló, tot i estar tan a prop de la capital de la Plana i del propi Borriol, la Cova de les Ferreries. A ella hem pogut accedir de forma molt fàcil per una ruta que discorre en la seva major part per pistes de muntanya de bona amplària i on no és infreqüent trobar-se ciclistes en plena activitat. L'arribada a la cova ha sigut un descobriment per a molts dels senderistes que han pogut gaudir d'este monument natural i els més intrépids inclús endinsar-se un poc en la terra en busca dels misteris d'esta mole de roca. ¿No se puede llegar abajo de todo? Sí. ¿Se ve algo? Sí, agujeros. Cova de les Ferreries, interior de la cova. Ens estem investigant hasta donde se puede accedir. Yo voy a bajar un poco más, ¿eh? Queda una miquiua más ahí dentro. ¿Qué es almorzan ahí? No sé, no sé. Yo estoy comiendo. Acá. El placer, yogur. Yogur. La montaña. Pues genial, genial. ¿Qué es lo que más te ha gustado? Pues ahora la cueva. Ahora la cueva. Espectacular. Muy bonita. I la senda, pues, suave, tranquil·la. Molt bé, hem arribat així a la Cova de les Ferreries, que està molt xula, molt recomanable, per repetir una altra vegada. Pues me ha parecido una ruta muy agradable, no muy cansada, y muy bien, un día estupendo, hemos visto caballos, y ahora estamos en la cueva, y estupendo, de lujo, muy buena compañía. La tornada cap a Borriol, per camps d'oliveres i garroferes, ha sigut un autèntic passeig per a les 42 persones que hem iniciat l'any de Sendecoex. Ara ens queda començar a preparar-nos un poc físicament per afrontar els nous reptes que ens planteja Roberto Jordà fins l'estiu i que de bon segur no seran tan fàcils com esta ruta per Borriol. Buenas, así estem en la fresqueta del matí, a mig de Borriol, ruta de la Cova de les Ferreries, 12 quilòmetres per desestressar un poc després de Nadal. Ja informant a la gent un poc dels horaris i de les fetges pròximes, on anirem a la Pobla Tornesa a fer els camins vells del desert, a Tales a fer una ruta per Serra Espadà. Sobretot a finals d'abril ja tenim ahir la fetge ficada del Barranc de l'Infern, que esperem que l'horatge ens acompanyi i que la gent s'anime. Avui de moment 42 persones, gran èxit de convocatòria, se nota que la gent vol cremar estarrons, i no res, a la marxeta, a seguir.